Ja fa un mes des que l'Ajuntament d'Ulldecona desaconsellava als veïns i veïnes de la població beure aigua de l'aixeta a causa de l'excés de nitrats. Després de barallar diferents opcions i de reunir-se amb l'Agència Catalana de l'Aigua, sembla que s'ha trobat una solució provisional. I estem treballant ara en la instal·lació d'una planta d'osmosis al mateix dipòsit del castell, que és el que subministra des d'Ulldecona, i estem en tot el que és la tramitació administrativa dels permisos necessaris, estudiant els paràmetres i sobretot també què fer amb l'aigua del rebuig. Tot i que aquesta és una solució a curt termini, també s'estan estudiant diferents opcions perquè aquests fets no tornin a ocórrer amb el temps. Per nous punts de captació, la interconnexió de la resta de dipòsits d'aigua que tenim, que és on subministrem als barris, i per tant obres que ja tenen un recorregut molt més llarg. Des de l'Ajuntament també recorda que fins que no s'hagi instal·lat la nova planta d'osmosis, es mantindrà el subministrament d'aigua potable amb camions cisterna i dipòsits.